Benvingudes a Tardeo, és divendres 20 d'octubre en directe des del Mercat de les Flors. I per què som aquí? Doncs perquè si ets menor de 35 anys, primer de tot, felicitats, ets jove. I segon, avisar-te que la cultura està de part teva. Tens teatre, òpera, música, dansa al teu abast per només 10 euros. No ho faig en to publicitari, sinó perquè de debò trobo realment molt guai tot això que està passant. Tenir al nostre abast obres que normalment són molt més cares per només 10 euros i sabent que aquell dia hi haurà gent jove. Ahir llegia un tuit del Jordi Casanovas, que és un dramaturg en Premi Nacional de Cultura, que deia el següent. Una idea potser molt boja, en comptes de fer concerts, xerrades, DJs, chillouts, podcasts i conferències per atreure el públic jove al teatre, per què no provem de fer teatre per a ells? Jo al Jordi li vull dir una cosa, ja s'està fent aquest teatre. Ara mateix està passant l'escena Poble Nou, ple de propostes perfectes per a nosaltres. I jo vinc del Temporada Alta a Girona amb companyies joves damunt de l'escenari i obres que parlen de TikTok, de l'amor, de la mort. Però no anem al teatre. Això és així, no anem al teatre pels preus, no anem al teatre perquè no és el nostre entorn, no hi ha els nostres amics, hi ha gent gran. Està molt bé el teatre, però encara està millor fer comunitat i que després a la sortida puguis fer una birra i que et sentis que estàs amb els teus, com passa quan vas a un concert. Per tant, propostes com aquestes només fan que sumar, perquè el que ens passa sobretot amb el teatre és que ens falta educació teatral. Desconeixem companyies i obres, ens perdem en el mar de noms de les propostes d'aquesta ciutat. Només hi ha vegades hi anem, però pel boca orella, quan una amiga t'insisteix molt, però no sabem tan sols ni quin tipus de teatre ens agrada. Amb això que està passant amb aquests 10 euros i els concerts i els podcasts i DJs, el que fa és fer-ho atractiu per quan jo surti d'aquí pugui dir, escolta, crec que m'agrada la dansa o vull veure més òpera. I dic això perquè de debò m'agrada això que està passant, Vibe 35, s'han d'obrir les portes dels teatres i de les sales. Cal que entri aire fresc i si aquesta és una manera, benvinguda sigui. Així que des d'aquí, des d'aquest altaveu, jo dic gràcies a l'Auditori, al Liceu, al Palau de la Música, al Teatre Lliure, al Mercat de les Flors i al Teatre Nacional per obrir els seus espectacles a preus de cubata. Ara sí, que comenci Tardeo.